Una societat consolidada que abandera una sanitat pública i universal de referència deu, a més, tindre en compte el col·lectiu investigador. La inversió en ciència deu ser un pilar fonamental per a una societat de futur que, amb aquesta pandèmia, ha quedat palès la necessitat d'un sistema i personal tècnic. Míriam, Alicia i Maria són 3 dones referents per a moltes a les que l'esperit investigador mai ha parat. Míriam fa treball de camp amb el càncer. Investiga per treure cura a una de les principals malalties del segle. Alicia va començar la seva tasca a Anglaterra fa un parell d'anys i es troba a la Universitat de Cambridge, mentre que Maria fa tasques de recerca al voltant de la cirurgia i biologia vascular a Harvard. Dones que amb la seva espenta vetllen per la salut del demà i que des de fora reivindiquen la necessitat d'invertir en investigació per tindre un país amb futur.